Benvinguts en aquesta presentació dels actes de, amb motiu de les festes de Nadal. És el primer que organitzem com a equip de govern i ens fa un especial i sentida emoció i il·lusió per a l'Odu a terme. És una mostra de que hi ha hagut moltes àrees implicades, moltes persones que han fet feina darrere perquè aquest Nadal pràcticament a tots els racons del nostre municipi hi hagi qualque activitat, qualque estona d'esbarjo, qualque estona per passar amb els veïnats i les veïnats i amics del municipi. Demà comença aquest programa de Nadal, l'encesa simbòlica dels llums de Nadal. S'encendran a l'hora programada 115 grups de guirnaldes i arbres de Nadal que estan disposats i repartits arreu de tot el municipi. S'han col·locat estratègicament a zones allà on pensant que hi havia un reforç a l'hora de recolzar en el petit comerç i intentar que augmentin les ventes en aquest teixit comercial que tenim en el nostre municipi. També hi ha iniciatives des Nadal vin al mercat, allà on en els mercats que ja tenim en el nostre municipi hi haurà iniciatives per als més joves. La meva més sincera enhorabona i agraïment a totes les associacions de veïnats, de mestresses de casa, clubs esportius, associacions juvenils, associacions culturals, que ens han ajudat, que sense feina de totes les directives, tot el personal que tenen aquestes associacions, clubs, entitats, etc., aquest programa de Nadal no seria una realitat i no seria l'ostens que és.